La següent pregunta és sobre la pesta porcina africana i per formular-la en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya té la paraula la diputada senyora Janine Abella i Xica. Moltes gràcies, president, conseller. Li podria dir moltes coses, que ja li vam dir, que quan vam parlar de la pesta porcina africana fa un mes vostè ens va menystenir i ens va dir que ens havíem de centrar, que vam presentar mesures concretes, però avui això és el menys important. A Junts per Catalunya no venim a passar comptes dels seus desprecis, sinó a posar el país per davant de tot. I posar el país per davant avui passa per deixar de banda els retrets, per estendre-li la mà i per donar una imatge portes endintre i portes enfora d'unitat per superar la crisi de la pesta porcina africana. La millor notícia és que, malgrat els 9 positius, el virus continua dintre el radi i fora de les granges. I els ramaders han fet grans inversions en bioseguretat per autoprotegir-se. Ara toca que el conseller d'Agricultura i tot el govern no els hi falli. Més de 4.000 milions en joc i milers de llocs de treball. Això és el que ara vostès tenen a les mans. I què li proposem? Que apliquin plans de control poblacional a tot Catalunya, punts de desinfecció de vehicles, acords de regionalització i que aquests acords siguin en base al radi de 20 quilòmetres o per regió sanitària i no per província perquè no té cap sentit. Com li deia, cal donar imatge a nivell internacional d'unitat i de bona gestió i si és per això, compti amb Junts per Catalunya. Gràcies. Per respondre té la paraula el senyor Òscar Ordeig i Molist, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. President, gràcies. Consellers, conselleres, diputats, diputades. En primer lloc, estem en alerta sanitària, diputada, i per tant la primera pregunta que ens hauríem de fer és quina imatge volem donar al conjunt de la societat, quina imatge volem donar al conjunt d'Europa, quina imatge volem donar al conjunt del món i d'aquests més de 100 països en els quals tenim relacions comercials, especialment avui que tenim una delegació de la Comissió Europea que està venint i que avui a les 3 s'ha de decidir quina regionalització s'aplica al conjunt d'Europa, si és dels 20 quilòmetres o és provincial. Per tant, la imatge que hem de donar és de rigor, de seriositat, de determinació, de responsabilitat i de conscienciació del que ens estem jugant al conjunt de la societat catalana, al conjunt del món rural, al conjunt del sector agroalimentari, al conjunt del país, al conjunt també, evidentment, dels responsables institucionals i polítics i de donar també una imatge de resposta ràpida, coordinada i transparent. També donar una imatge de preparació. Estem preparats, el sector està preparat, el govern està preparat, el país està preparat. Jo crec que tots vostès, tots nosaltres estem preparats pel que vingui. I també un missatge que farem el que faci falta, el temps que faci falta, on faci falta per defensar els nostres interessos. Els nostres interessos que estan en joc, no només des d'un punt de vista sanitari, no des d'un punt de vista només econòmic, que també, no només des d'un punt de vista del progrés econòmic i social del nostre món rural i, evidentment, com deia, del nostre sector agroalimentari. I, per tant, jo també els hi voldria dir, en els pitjors moments, la millor versió de la nostra Catalunya, del nostre país, evidentment del nostre govern, del nostre sector i jo diria també de les nostres institucions. Per tant, li estirem la mà, li acceptem aquesta complicitat que demana i els hi demanem, si us plau, a tots els partits, a tots els grups parlamentaris, suport, unitat i una imatge seriosa al conjunt del país, d'Europa i del món. Gràcies. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Janine Abella i Xica. Gràcies, president. Parlant d'imatges, la Comissió Europea a Catalunya i el president a Mèxic. Això no és una bona imatge. Perquè no es tracta que el president rebi la informació del que estan fent per controlar el focus, que també es tracta que estigui aquí a Catalunya liderant la crisi i negociant els més de 100 acords internacionals que necessitem.
però per contra s'han limitat a dir que els acords de regionalització els negociarà el ministre i que vostès n'aniran fent seguiment. Dins dels 5 països de fora de la Unió Europea on més porcí exportem, un és Mèxic, que va ser un dels primers a tancar fronteres amb el sector porcí català. Ja que el president Illa ha preferit estar 6 dies a Mèxic, esperem que per dignitat, com a mínim, torni amb l'acord de regionalització a sota el braç. Gràcies. Per respondre, té la paraula el conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Jo crec que aquest país té la gran sort de tenir el major expert en crisis sanitàries al capdavant del govern de la Generalitat que podíem tenir, que es diu president Illa. Aquests dies, el missatge, el dia que vam conèixer els positius de pesta porcina africana, va ser del president Illa el que faci falta, el temps que faci falta, i per tant mobilitzem tots els recursos necessaris. I per tant jo demano Se li ha al acabat conjunt... el temps, senyor conseller.